Hola, soc la Joani Limpias, periodista de La Marina, diari d'un barri de Barcelona. Faig una investigació sobre els mitjans de barri del districte de Sant Montjuïc. La faig en el marc d'un màster de comunicació política que estic cursant. Per a mi, el Centre de Documentació Montserrat Roig, la veritat és que ha estat de molta ajuda perquè em va permetre trobar quasi tota la documentació que necessitava sobre el treball de recerca que estic fent. I així que si esteu enfeinats vosaltres en alguna investigació, també us recomano anar-hi. A més està la Carme, que és la responsable, i us pot donar un cop de mà si com jo no sabeu ben bé per on començar o si encara necessiteu molta més informació sobre el tema que esteu investigant.